Agrair la vostra presència i el suport que hem tingut institucional del Memorial Democràtic de Catalunya, de la Secretaria d'Estat de Memòria Democràtica, de l'EUROM i la Fundació Cipriano García, juntament amb l'Institut de Cultura de Barcelona, són els, diguem, els que han donat el seu suport material per fer possible aquesta exposició. Ara farem una cosa ben ràpida, perquè no tenim massa disposició de temps, perquè després farem una visita guiada a l'exposició. En tot cas, dir-vos que aquest és un vell projecte de l'Associació Catalana de Persones Expreses Polítiques del Franquisme, perquè el 2011, no? El 2011, quan la generació que ens va precedir de l'Associació d'Expressos Polítics del Franquisme, doncs, bueno, per raons d'edat, començaven a veure que calia fer un relleu a aquesta associació, va ser quan vam proposar aquesta denominació Generació TOP, Generació Tribunal d'Orden Públic, que és la generació que hem reposat la, diguem, actualment l'Associació Catalana de Persones Expreses Polítiques del Franquisme. Creiem que era una història que calia posar en valor de la generació dels anys 60 i 70. A sobte l'acrònim TOP, perquè vam ser els que vam ser condemnats pel Tribunal d'Ordre Públic, que es va fundar el 1963, després tu ho acabes d'explicar-lo com a comissària, però això, el 2011, vam rellançar aquesta proposta de posar en valor les generacions del tardofranquisme des de la perspectiva de l'activisme. Volíem deixar de ser una història de víctimes, sinó una història d'activistes, perquè, com dèiem, a nosaltres no ens van engarjolar aquí perquè passàvem pel carrer, sinó perquè estàvem organitzant la lluita obrera, universitària, als barris, etc, etc. Vull dir que, com deia l'Àngel Rozas, nuestro, digamos, admirado Ángel Rozas, él decía, refiriéndose a otro, o sea, José Luis López Buya le daba la autoría a él, pero él es de un dirigente italiano de la resistencia que decía que él no lo había perseguido el fascismo, sino que él había perseguido a fascistas y por eso lo metieron en la cárcel. Y es lo que decía también Ángel Rozas, ya no recuerdo el nombre del italiano, era un... Ah, ya me saldrá, ¿eh? Pero bueno, este es el planteamiento, ¿no? De poner en valor los activismos, que la dictadura del franquismo no cayó porque una noche, bueno, una madrugada de hoy a del 1975 muriera el dictador, sino porque los activistas, los activismos, acabamos con el franquismo en la calle, con las movilizaciones, con todos sus bueno, todas las complejidades de una lucha en situaciones tan difíciles y una transición tan compleja, pero que nos sentimos, digamos, colectivamente orgullosos del papel generacional que tuvimos en aquellos momentos. Bueno, y ahora le paso a la Carlota Vidal una breve explicación del planteamiento de la exposición, porque fue complicado cómo podíamos en este espacio, con sus peculiaridades, y con el planteamiento que creíamos más interesante para lo que significa esta exposición, que es una exposición didáctica para los visitantes cuando entren libremente en esta cárcel viernes, sábados y domingos, o los grupos de estudiantes escolares que vendrán a visitarla. Este es el objetivo central de nuestra exposición, de esta exposición. Y Carlota, muchas gracias. Gracias, gracias, Carles. También voy a agradecer al personal, a les companyes de la coordinació de la Model, perquè també han tingut molta paciència en tota la tasca que hem, i les complexitats de gestionar aquest espai per fer aquesta exposició, i vull agrair també a les companyes de la coordinació de l'espai aquest, Centre Cultural La Model.
Molt bé. Jo, agafant el fil del Carles, seguiré per algun agraïment que tampoc em vull deixar. Els arxius que ens han obert les portes als comissaris han estat amables, han estat realment molt precisos en tot el que nosaltres buscàvem, que ha sigut una quantitat de material bastant important, perquè el que vosaltres veureu és la punta de tot un treball col·lectiu amb l'Associació d'Expressos, amb el Carles personalment, dia a dia, i per altra banda també doncs, a Palo Santo, que és l'empresa que ha materialitzat les idees que nosaltres teníem i doncs, que ha construït i ha fet possible que nosaltres poguéssim presentar avui el projecte que us presentem. Passo a explicar-vos una mica la idea, seguint amb tot el que deia el Carles, i l'objectiu que té aquesta exposició. És una exposició que pretén retre homenatge i obrir també un espai de reflexió, de debat públic sobre el paper d'aquestes generacions, que com ell deia doncs, li hem dit generacions top, aquests homes i dones que van lluitar des dels carrers, des de les fàbriques, des de les universitats, entre els 60 i els 70, i que això implicaria doncs, una persecució per part del règim. Aquesta exposició, per tant, pretén reivindicar el paper d'aquestes persones corrents que en espais quotidians es van organitzar per proposar una alternativa democràtica a aquesta dictadura basada en la por, la repressió i la corrupció. Durant dècades hem sentit i ha estat oficial el debat sobre aquest final de la dictadura i l'inici de la transició a través d'un protagonisme clar de certes figures, el rei, Suárez, Carrillo, González, etc. I nosaltres aquí preteníem donar aquest espai, aquesta visibilitat a aquests homes i dones corrents que lluiten, com deia, doncs, als carrers, a les fàbriques, a les universitats. Per tant, és una exposició que pretén donar una nova proposta, intentar mirar d'altra manera aquest procés al nostre país a través de la seva complexitat, la pluralitat i aquestes accions que de manera quotidiana es duien a terme bastint els fonaments de la nostra actual democràcia. No obstant, i després ho explicaré, jo crec que ho farem dins, potser, perquè serà potser més visual, no només pretén doncs, retre aquest homenatge, sinó també pretén, d'alguna manera, assenyalar la responsabilitat dels qui van sostenir el règim franquista, des dels policies fins als governs repressors i el cap de l'Estat, en aquest cas doncs, el dictador Franco. Per tant, recordar que no només és honorar en aquests activistes, sinó també identificar els responsables, perquè considerem que és un exercici necessari de memòria democràtica. L'espai en el que ens trobem és significatiu i, de fet, dialoga claríssimament amb l'exposició. Aquesta és l'antiga presó model de Barcelona, on durant una part de la seva dilatada història en el segle XX, doncs és espai d'aquesta repressió franquista. En tot cas, no ens volem oblidar que aquesta presó avui en dia només és un símbol, però també tenim altres, com van ser Trinitat Vella, en el cas de les dones. Per tant, col·laborem o volem col·laborar a la transformació d'aquest espai, un espai que s'està construint com un espai avui en dia de memòria, d'espai de memòria i de debat públic. Us explicaré ràpidament l'estructura de l'exposició. Està dividida en dos blocs. El bloc esquerre visibilitza tots aquests moviments socials que finalment culminen en la proposta d'una alternativa democràtica. La part dreta de la galeria es diferencia molt bé amb els colors, ja ho veureu, justament visibilitza, posa els rostres en aquests perpetradors, en aquestes persones, noms, cares, que van perpetuar aquest règim franquista i la seva repressió. I finalment hem construït el que nosaltres li vam dir espai assemblea, al final de tot, que és un espai on la gent creiem que pot sentir-se còmoda per reflexionar i per establir aquest debat públic amb el que nosaltres doncs, hem pensat aquesta exposició. No vull deixar-me, en tot cas, una certa autocrítica. Realment era molt complicat expressar en una exposició, que és una exposició amb un caràcter divulgatiu, aquesta vasta realitat. No? Veurem, per exemple, doncs, que una cel·la explica el moviment obrer. Realment una cel·la de 2x5 metres explica el moviment obrer és realment complicat. Això passaria amb la complexitat del moviment feminista, passaria amb la complexitat del naixement de l'Assemblea de Catalunya, els seus precedents com la Taula Rodona, etc. Però en tot cas no és una exposició que sigui
un punt final, sinó que és un punt de partida. És una proposta que des de l'Associació d'Expressos, amb nosaltres i tots els col·lectius que hi han treballat, doncs pretenem posar sobre la taula per establir i començar doncs, aquest debat. Per tant, en cap moment és un punt de partida. I el catàleg? I exacte, això en principi ha de donar un catàleg que doncs, pugui ampliar una mica doncs, tot el que nosaltres estem proposant aquí. Vull subratllar, per altra banda, que aquesta exposició no és una celebració acrítica de la nostra democràcia, som conscients de que la nostra democràcia és imperfecta, som conscients que avui en dia segueix existint la repressió, la desigualtat, els desequilibris, etc. Però en tot cas sí que creiem que aturar-nos 5 minuts i d'alguna manera doncs, gaudir d'aquests drets que aquestes generacions van lluitar tantíssim, com van ser el dret a la vaga, la protecció contra la dictadura, la llibertat d'expressió, també s'ho mereixen i ens ho mereixem com a societat i com a ciutadans, fent, com deia, un exercici necessari de memòria democràtica. I jo fins aquí, si els sembla, potser podem passar... Unai, Javier, ¿crees venir un momento y es vuestra primera impresión? És important la vostra presència, no perquè el que representem, sinó pel que ha significat les comissions obreres en la història de la lluita antifranquista i del moviment obrer. També perquè ahir vam commemorar el 60è aniversari de la Fundació de Comissions Obreres i de la inauguració del nou edifici, i us he d'agrair en nom de tot l'equip que hem elaborat aquesta proposta expositiva i de l'Associació Catalana d'Expressos Polítics del Franquisme, que sempre hem tingut, com no podia ser d'altra manera, el vostre suport i la col·laboració en totes aquestes propostes de solidaritat, de memòria democràtica i d'antifranquisme. Per tant, no sé, por orden, el que quiera, empezar. Venga, Javier. Mira, que me han dicho que os pasa el micro. Així serveix, no? Bueno, en primer lloc, moltes gràcies per convidar-nos i aquesta inauguració de l'exposició i demanar disculpes per anticipat per no poder estar aquesta tarda amb vosaltres amb l'acte, perquè en paral·lel en els actes del 60è aniversari que avui commemorem des de que ara en l'any 64 a l'església de Sant Medir es va configurar una assemblea de 300 militants de comissions obreres, el que nosaltres el que és molt difícil de ficar una efemèride per al naixement d'una organització com la nostra, d'un moviment actiu que ha tingut probablement 1.000 dates i 1.000 llocs per poder néixer com a comissions obreres, però que sí, la commemorem com el nostre aniversari, doncs tenim un acte en el Baix Llobregat que està relacionat també amb el reconeixement del que va jugar el paper de les persones que van estar condemnades per el Tribunal d'Ordre Públic. Per tant, ho fem també, encara que ens hem trepitjat en aquest sentit de l'aniversari, no, i la iniciativa, ho fem també lligant el que és la vostra exposició. Per tant, primer de tot, felicitats per aquesta iniciativa, per poder posar la disposició de divulgació de cara a la ciutadania i sobretot per reparar, no? Jo penso que és un moment important per reparar la justícia en aquest sentit, no? La nostra memòria democràtica de què va significar. I per comissions obreres evidentment és molt important. Nosaltres hem fet també un treball que hem desenvolupat en un acte en aquesta setmana vinculat també al Tribunal d'Ordre Públic, en el que de les 1.808 persones condemnades a Catalunya, 453 van ser militants de comissions obreres. Per tant, un 25% de les persones represaliades per el règim en aquell moment tenien en aquest sentit la seva vocació o la seva motivació, millor dit, per la via d'haver estat organitzant el moviment obrer, no? Per tant, si pertoca, evidentment, de primera mà. Per tant, molt contentes, molt contents i molt orgulloses de poder estar avui aquí, acompanyar-vos i, sobretot, dignificar en aquest sentit el paper que milers de persones van desenvolupar per portar una democràcia que, com tu deies, imperfecta, però democràcia, que puguem exercir el nostre caràcter de contrapoder, que, evidentment, en un règim diferent no el podríem fer en aquest sentit. I fer-ho en un lloc com aquest, resignificat i recuperat per la consciència col·lectiva i sobretot per l'àmbit de les llibertats, doncs és encara un moment molt millor, no? Per tant, moltes i moltes gràcies i li passo, si voleu, la paraula al meu secretari general. Bueno, pues buenos días a todos y a todas. En primer lugar, decir que para mí es un privilegio poder participar en esta
inauguración previa, por decirlo de alguna manera, de una exposición, no es muy prudente hablar de una exposición justo antes de verla. Es seguramente más adecuado hacerlo después de verla, ¿no? Pero al menos, y oyendo un poco las intervenciones previas, simplemente dejar una reflexión, por no ser redundante, respecto a lo que ha dicho Javier, ¿no? Yo creo que es muy importante y muy relevante que en España y que en Cataluña se haga un proceso de recuperación y de revisión, de alguna manera, de la memoria democrática y de la memoria histórica, ¿no? Y cuando hablo de revisión, no estoy hablando de hacer revisionismo histórico, sino dar la profundidad de la complejidad que tuvieron algunos de los momentos más importantes en la historia de las recuperaciones democráticas y de las libertades en nuestro país. Porque, como bien decía la comisaria, en el relato oficial, que ha tenido más éxito en nuestro país, se viene a hacer una descripción simple y unilateral de la transición como una especie de pacto de élites, liderados por un jefe de Estado, el que luego fue jefe de Estado, el rey de España, Juan Carlos I, y por una serie de responsables políticos que, con una envidiable altura de miras, fueron capaces de conducir al país de la dictadura a la democracia, de la ley a la ley, que es como se decía entonces, ¿no? Y esto, sin ser radicalmente falso, es profundamente insuficiente para explicar el proceso social, el proceso político que vivió España entre los años 60, los años 70 y los años 80, ¿no? Y ese proceso político no se explica sin la movilización de la parte más consciente, de la clase trabajadora y de la ciudadanía española. Y sin esa movilización no se explica un proceso de transición que no fue exactamente el que tenían pensado las élites apenas unos años antes de proclamar la Constitución en España. Y como no era exactamente el esquema que tenían planteado, que era una democracia sumamente tutelada y una democracia parcial en el plano político y en el plano sindical incluso, hubo una intensísima represión. Y la actuación del TOP, incluso una vez muerto el dictador, la actuación represiva del Estado fue durísima en ese año 75, en ese año 76 y en ese año 77. Y a veces esto se olvida. Nosotros siempre decimos que el dictador murió en la cama, pero la dictadura murió en las calles. Y el modelo de transición fue modificado en el curso del año 75 y del año 76, a través, entre otras muchas movilizaciones, de las huelgas y de aquellas galernas de huelgas, ¿no? Y como bien decía ayer en el aniversario del 60, el hecho que consideramos fundacional de la Comisión Obrera Nacional de Cataluña, como bien decía Javier Pacheco, nosotros cuando hacemos memoria democrática, cuando analizamos históricamente la historia, valga la redundancia, del sindicato, no lo hacemos con una especie de afán simplemente historicista o de recrearnos en la épica o en la heroica, ¿no? Lo hacemos porque entendemos que determinadas interpretaciones de la historia sirven también para configurar un país en la actualidad. El relato sobre la democracia concedida no es un relato inocuo en términos políticos. Aquello que se concede se puede desconceder. Aquello que no se ha ganado desde el poder popular, desde la movilización popular, se interpreta de una manera distinta respecto a lo que se ha ganado o lo que se ha conseguido a través de los pactos de élites, ¿no? Y yo creo que España y yo creo que Cataluña, entre otras muchas cosas, tiene que tener una alta autoestima sobre cómo en los momentos históricos, las partes más conscientes de la sociedad y de la clase trabajadora jugaron un papel determinante en el progreso del país. Y yo creo que en este país hemos tenido un déficit de autoestima en estos terrenos, porque entre otras cosas se vendió la democracia como una democracia concedida. Si alguien, no me quiero extender, pero cualquier persona que se aproxime, por ejemplo, a Francia o a Italia y contemple cómo es el relato oficial sobre la liberación de Francia o sobre la liberación de Italia del nazismo y del fascismo, comprobará que hay un relato, en términos históricos, muy poco real, pero que sirve para generar una enorme autoestima de país. El discurso cuando se libera a París de Gaulle, diciendo París humillada, París ultrajada, París, pero París liberada. Por y sí es mismo. Verdad, pero quien encabezaba la liberación de París
era un destacamento de republicanos españoles que habían estado configurando la 9 y evidentemente sin el Frente del Este, sin el desembarco de Normandía no se entiende la liberación de Francia. Bien, Francia hizo un relato, como Italia hizo un relato sobre la liberación, que en términos históricos es bastante cuestionable, pero que sirve para hacer una autoestima de país. Y España fue el único país que después de la derrota de la Guerra Civil, de la represión posterior en los años 40 y en los años 50, del intento de extirpar de la vida social de España cualquier forma de organización autónoma de la clase trabajadora, de la represión sin cuartel en esos años 40 y 50, sin ese exilio, sin esas matanzas de militantes sindicales, de militantes sociales y de militantes políticos, España fue un país que con sus manos, y solo con sus manos, fue capaz de generar un movimiento de resistencia autónomo al fascismo, desde dentro y básicamente desde dentro. Y ahí se explican, en los periodos de desarrollismo del 600, por ejemplo, la propia configuración inicial de las comisiones obreras, ¿no? Y estas enseñanzas históricas yo creo que vienen muy bien para interpretar el mundo en la actualidad sabiendo las enormes diferencias que hay, ¿no? Y desde este punto de vista, pues yo celebro muchísimo este tipo de iniciativas. De verdad, os agradezco a todos y a todas que hayáis puesto en marcha una iniciativa que pone en valor, como bien decíais, ¿no?, a las víctimas y a los militantes, a los activistas por la libertad, y para mí, insisto, es un honor y un privilegio poder estar aquí hoy. Muy bien. Muchas gracias, pues ya empezaremos la visita.